Què tal, com estan? L'entrevista d'aquest cap de setmana l'ha provocat l'aparició d'aquest llibre. Un llibre titulat Ignorant la síndrome de Down, memòries i reflexions. El seu autor és molt conegut, és l'Andy Trias Trueta. L'Andy Trias ha escrit un llibre on hi ha memòries i reflexions, però probablement hi ha més reflexions que memòries, en el sentit que hi sentim la seva veu parlant de coses com ara nosaltres som com qualsevol altra persona, o jo sóc una persona i amb els meus sentiments no s'hi juga, però també fent-nos preguntes a tots els altres sobre nosaltres mateixos, sobre no només la nostra relació amb les discapacitats o amb la síndrome de Down, sinó la nostra pròpia vida. De manera que aquesta entrevista passarà per qüestions que ens toquen de prop a tots i que són molt íntimes, també per part del seu autor. L'Andy Trias és al plató de l'Ara i a nosaltres ens fa molta il·lusió saludar-lo. Andy, què tal? Bé, molt bé. Molt, molt contents que hagis vingut. Escolta'm, per què has escrit aquest llibre? Precisament he fet aquest llibre perquè jo volia transmetre de cada a la societat que se'n donin compte d'una vegada que les persones amb síndrome de Down tenim sentiments. I quan dic que les persones amb síndrome de Down tenim sentiments, ens fareix molt pel fet de tenir la síndrome de Down, i tenir sentiments ens fareix molt, per exemple, que hi hagin pubs com els de Lleida, com les reserves que es van fer per Setmana Santa a Vinaròs, que van tenir que anul·lar una reserva en un hotel de Vinaròs pel sol fet de tenir la síndrome de Down, el pub aquest de Lleida, d'aquesta noia australiana que és un passi de models que tenia la síndrome de Down i li deia que parece que tinga la síndrome de Down, que amb això demostra que tenir la síndrome de Down es pateix, que demostra que les persones amb síndrome de Down o amb els discapacitats no podem entrar en els pubs. Demostra la discriminació que hi ha envers que ens tractin així, i els mitjans de comunicació quan ens diuen que estem malalts, no? Jo sóc una persona com tu i a mi em pot fer mal o petar els genolls, els colzes i l'esquena com qualsevol altra persona. Quan jo dic que una persona amb discapacitat, sigui amb síndrome de Down o altres, i dic que tenim sentiments, quan se'ns anul·la a davant nostra, se'ns anul·la la reserva d'un hotel pel sol fet de tenir la síndrome de Down, o no ens deixen entrar en un pub precisament perquè tenen la síndrome de Down, això ens fa molt mal. I és per això que ho vull denunciar, i per això he fet aquestes memòries, com una clara denúncia en aquesta societat que jo penso que encara és la mateixa societat que és la mateixa societat que jo vaig tenir quan jo vaig començar a néixer i que malauradament la societat d'abans ens insultava. Jo, Andy, no estic del tot d'acord, perquè és veritat que encara hi ha casos de discriminació com aquests que has dit tu, però les coses ja no són com quan tu vas néixer. Tu tens 45 anys ara, em sembla, no? I les coses afortunadament han canviat. Tu n'ets un exemple, i com tu hi ha moltes altres homes i dones, no? Jo no t'ho negaré, perquè sí que és veritat que ha canviat la societat, i sí que és veritat que ha canviat, ho reconec, perquè jo també ho he viscut aquest període. Jo vaig néixer al 72, vaig veure els inicis d'aquesta societat, de quan va fer el període del canvi que ha fet d'aquella època en aquesta. Sí que és veritat que en aquella època tot estava per començar,
I ara sí que és veritat que la societat ara és més solidària. I no diu les coses que deia abans. Que no diu les coses que deia abans, això sí que és veritat. Hi ha ONG, com Intermonox, FAM, i Amuna, sí que és veritat que hi ha... Hi ha més solidaritat, no? Hi ha més solidaritat. Però jo em pregunto, amb nosaltres és solidària? Amb les persones amb discapacitat és solidària? Però aviam, han dit, tu ara estàs fent vida independent, t'has casat, sí, però vius això, amb la teva dona, vas a treballar cada dia. Això també és recent. Això és recent. Antoni, sí, perquè sí. Això, reconec que el programa de la vida independent es va fundar l'any 2000. Sí, sí, és evident que és recent, però és. Per tant, ja no és exactament com fa 40 anys. Exacte. Aquí és on em volia anar a parar. Si la vida independent es va fundar l'any 2000 i a l'època en què jo vaig néixer tot estava per començar, vol dir que quan la meva mare va fundar la fundació el 84, fixa't el que dic, 84, què hi havia abans del 84, que encara no hi havia ni la fundació? Per gent amb síndrome de Down, res. No hi havia res. Res. Havia Espanyes, però Espanyes, fins que no es va fer la fundació, res. Vale, llavors, claro, en aquells moments, a nosaltres, se'ns deien que érem mongòlics i subnormals. I no em negarà que aquesta noia australiana li diuen que parece la síndrome de Down. Padece, sí. Això va sortir en un diari, una amb un model amb síndrome de Down que deia padece. I a tu aquest verb et fa mal. Precisament per això parlo que les persones amb síndrome de Down també tenim sentiments. I el fet de tenir sentiments vol dir que ens fa molt de mal. És a dir, que una cosa que es pateix pot ser una ferida, una malaltia. Exacte. I tu no et sents malalt. No, no. És que per mi la síndrome de Down, precisament per això he posat en el títol, ignorar la síndrome de Down. Per què vaig decidir ignorar la síndrome de Down? Perquè només em faltava estar passant tot el dia pensant què és el que puc fer i el que no. I vas decidir que intentaries fer-ho tot. I jo vaig pensar, jo sóc una persona de carn i ossos, com tu, i per això em pregunto què té a veure que jo tingui la síndrome de Down. Mm-hmm. Escolta, tu vas tenir, creus que vas tenir una infància feliç? Sí. És clar que sí. Amb els meus pares, naturalment. Mm-hmm. Que aquí jo havia de retre un homenatge als meus, perquè hi ha una cosa que ahir no vas dir, i amb tota confiança, si em permets, Antoni, vull dir que en aquestes memòries hi ha un apartat dels agraïments que parlo de dedicatòries i aquest llibre està dedicat als meus pares. Malauradament, el meu pare fa com 29 anys que es va morir i no fa gaire la meva mare també. Mm. I per això dedico aquestes memòries tant al meu pare com a la meva mare. Mm-hmm. Perquè jo sé que si la meva mare estigués aquí i sapigués que estic sortint en el diari ara, segur que no voldria morir de lo contenta i orgullosa que se sentiria de veure el seu fill fent això. N'estic segur. Escolta, no, jo et preguntava això de la teva infància perquè en un moment determinat tu et duries adquirir consciència que tenia síndrome de Down. Com va anar això? Bueno, consciència, diria que no gaire, per una raó molt clara. Jo feia les assignatures, totes, socials, naturals, de tot, a la mateixa classe. Però resulta que tot el que era... tot el que era matemàtiques o anglès, ho vaig fer-ho a part, amb dos professores a part. Sí, et treien de la classe i et portaven en una aula tu sol? Sí, amb una professora d'anglès i una professora de matemàtiques.
I se'm va ocórrer, pregunta-li a la teva mare per què et fan això, no? Quants anys tenies, més o menys? No me'n recordo l'edat que jo tenia, però li vaig preguntar això a la mare. Li vas preguntar a la mare. I li vaig dir, com és que a mi me separen de la classe per fer l'anglès i la matemàtica? I la meva mare, a més de dir-me que era per qüestió d'edat, perquè jo era més gran que els meus companys de la classe i això, em va dir que jo tenia un problema d'aprenentatge. I em va dir que aquest problema d'aprenentatge es deia la síndrome de Down. Claro, quan em va dir que exactament que les paraules eren síndrome de Down, evidentment vaig tenir un disgust molt gros. Vaig estar mesos, anys, amb un disgust immens, però va haver un dia que vaig dir i vaig pensar, ostres, jo sóc una persona com qualsevol, no? I em puc plantejar, puc fer reptes i objectius de futur com qualsevol altra persona i em pregunto què té a veure la síndrome de Down, no? I aquell dia vaig decidir pues, ignorar la síndrome de Down, perquè vaig pensar, si jo ara m'hagués de recordar que tinc la síndrome de Down, ara jo devia entendre, potser després el que faci després no ho podré fer. Per això dius que el dia més feliç de la teva vida va ser el dia que et vas casar. Sí. Que això va ser, ara fa, l'any 2015 va ser? 2015. 2015. I vaig tenir la sort que la mare ho va poder veure. I dius que va ser el més feliç perquè suposo que era una de les teves grans aspiracions, no? Si la gent es pot casar, doncs tu també. Tu mateix ho has dit. Tu mateix t'has contestat. És que és això, no? Quan parlem de sentiments i parlem que les persones amb síndrome tenim sentiments, jo em faig una pregunta, Antoni, i no sé si tu estàs d'acord amb mi o no, perquè jo vaig pensar, bueno, les persones que no tenen el síndrome de Down i veig que es casen, jo em pregunto, i nosaltres per què no? Que és que només és per les persones que no tenen el síndrome de Down. Que només poden tenir fills les persones que no tenen el síndrome de Down. Que és que les persones amb síndrome de Down no podem fer una vida com les altres. Jo vaig pensar, pues, jo vull fer la vida com els altres, sóc conscient que les persones amb síndrome de Down no podem tenir fills, però sí, si tenim sentiments les persones amb síndrome de Down, també tenim dret a enamorar-nos, dret a casar-nos, dret a viure de forma independent i dret a decidir amb qui volem viure. I en aquell moment jo vaig tenir molt clar amb qui em volia casar i amb qui volia viure. I l'altra persona també, clar. Sí, clar, l'altra persona. Us veu enamorar, vaja. Sí. Quan et sento parlar amb aquesta convicció i aquesta fórmula que tens tu de fer preguntes i tot això, em pregunto si és que tens les coses molt clares o és que et menges molt el coco? No. Ni me menjo les coses com dius, ni el coco que has dit. Simplement és... Jo el que faig és plantejar-ho de cara a la societat. I els pares que tenen fills i filles amb la síndrome de Down perquè deixin de tenir por. Perquè jo em posaré el meu exemple, Antoni. El meu exemple és, quan jo vaig voler independitzar-me, i fer la vida independent, des d'un principi, els meus pares, tant el meu pare com la meva mare, des d'un principi la meva mare era molt reticent amb això, perquè la meva mare no ho veia clar, que ja em independitzés, no? I a través d'un senyor americà que t'hi coneix, que és el Jay Clay, que fa també la vida independent, però dels Estats Units, vale, la Cati se'n va anar als Estats Units. La teva germana. La meva germana, on anar-lo a buscar.
les primeres reunions de cercle que les van fer a Santa Cristina d'Aro, per trencar el gel, va demanar a Platja d'Aro per parlar entre ell i jo i la Cati, i quan vam tornar, la manera que tenia el Jay Clay de convèncer la meva mare va ser: miri, senyora Trueta, li faria aquest plantejament d'una altra manera. Imagini que a vostè li falta molt poc temps de vida. Li faig una pregunta. Quin seria el futur de l'Andy? I la meva mare es va quedar: ostres, i ara jo qui tinc a dir? Es va quedar com, volem dir, a veure si encara me'l convenceran, no? I així va ser. Yeah. O sigui, que va entendre que millor el dia que faltés que tu fossis independent, que poguessis fer a través del que va fer el Jay Clay amb la Cati, la teva mare ho va entendre. La meva mare va entendre que era necessari que jo fes aquesta vida independent, i també em consta que la Cati va ser la primera impulsora que jo volia que jo fes aquest pa. Mm-hmm. Tu dius en el llibre moltes coses, per exemple, parles de la societat. Tu, a vegades em sembla que estàs com enfadat, al principi ens ho has dit una mica, com enfadat amb la societat. Dius: la societat és tossuda i vol que acabem pensant que no podem fer les coses com els altres. De manera que et deus sentir amb una lluita constant, no? Una de les coses que també explico a les meves memòries, i potser quedarà així, quan jo dic que jo he vist les coses de molts colors, quan jo dic això, Antoni, que jo he vist les coses de molts colors, vol dir que amb l'edat que jo tinc ara, que tinc 45 anys, a part de veure morir els meus pares, també he pogut veure, jo vaig estar de ben jove en una residència a Terrassa, amb una persona que jo coneixia, i vaig veure les condicions de com vivien les persones amb síndrome de Down d'aquella residència. I vaig veure que aquelles persones d'aquella residència, eren nois amb síndrome de Down com jo, però jo sí que tinc el síndrome de Down i em puc valdre per mi mateix, no? O sigui, jo no tinc... puc tenir la síndrome de Down i puc caminar perfectament. Però els de la residència aquesta que jo vaig anar tenien la síndrome de Down, però també em anaven en cadires de roda. Jo quan vaig veure aquest panorama, esclar que me vaig enfadar, perquè vaig pensar: ostres, ara potser, com tu deies, la societat ha canviat, sí, però és el perquè ha canviat la societat d'ara, perquè la Fundació, com altres iniciatives que s'han fet, sempre han apostat per una integració social i laboral que ens permeti tenir feines dignes, no? Per això em pregunto moltes vegades que utilitzem unes paraules que ni nosaltres mateixos no sabem ben bé què és el que volen dir. Com quines? Per exemple, se sent parlar molt de la paraula xenòfob. Xenòfob, sí. Per dir alguna cosa, eh? Sí. Que tant pot ser xenòfob, com pot ser sobre protegir, com pot ser l'avortament. Vale? Utilitzem l'avortament, sobre protegir, xenòfob o racista. Sí. Vale. Jo em faig una pregunta. Quan surten aquestes paraules, i les utilitzem així a la babalà, ningú sap qui és el que volen dir aquestes paraules. I perquè me'n descuido, si ara comencés a fer una llista, començaria amb el subnormal, homongòlic, xenòfob, racista, subnormal, sobreprotegir. Claro, anem utilitzant unes paraules... Aviam, posem una mica d'ordre. Què passa amb la paraula sobreprotegir? Sobreprotegir el que vol dir és que sí, que no agrada
el que surt de nosaltres. Que creuen que és perillós o us pot fer mal el que surt de vosaltres i s'us ha de protegir. Aquest és el problema. Tu mateix ho has dit. Perquè no agrada com ho plantegem nosaltres. Yeah. Precisament perquè nosaltres tenim la síndrome de Down. I amb la paraula avortament què passa? Amb la paraula avortament... Perquè tu em parles molt directament en el llibre, en aquest sentit ets molt clar. Amb l'avortament, fixa't en una cosa, jo et posaré una situació, Toni, ara imagina't. Si tu tinguessis un fill o una filla, perdona que sigui molt... Ja s'entenc, no? Sí, sí. Imagina't que tens un fill o una filla amb la síndrome de Down. I et dic, Antoni, tu tens un fill o una filla amb la síndrome de Down. Què és el primer que et passaria pel cap? Avortar pel sol fet de que el teu fill i la teva filla té la síndrome de Down? Aquesta és una decisió gravíssima. Per això dic que no hem molt, molt de difícil caure... Molt difícil d'aprendre, no? No hem de caure amb això. Perquè això sí que seria un retrocés. I és per això que jo estic dient el que sempre diem, no? Cap pas enrere, sempre hem d'anar cap endavant. De fet, tu el que dius és que n'és de maco veure créixer un nen amb síndrome de Down o altres discapacitats. És clar que és maco, perquè és el fruit de la llavor que han deixat els pares. Perquè és la prova d'amor que tenen que tenen entre els pares pel sol fet de que nosaltres puguem estar aquí. Jo, per exemple, donaria les gràcies a la meva mare i al meu pare per fer que jo estigui aquí, perquè si no, no estaria aquí. Per això l'avortament, en aquest sentit, et sembla horrible. No és que em sembli horrible, és que no hauria ni d'estar ni en els diccionaris. Però no només la paraula... No només la paraula de l'avortament, ni la paraula avortament, ni la paraula sobre protegir, ni de subnormal, ni de mongòlic, ni que la síndrome de Down és una malaltia. Escolta'm, abans m'has dit que tu has intentat fer vida normal com tothom. Em sembla que a Catalunya gairebé tothom et coneix i coneix la teva capacitat de fa molts anys de treballar. Però, en canvi, tu no has estudiat cap carrera universitària i de tant en tant... Bueno, va sortir un noi, em sembla que es deia Pineda. Pablo Pineda, Pablo Pineda, que va fer carrera. Sí. Tu no et vas plantejar mai fer estudis... No sé, el teu pare era advocat, per exemple. Doncs, no, era economista el teu pare. Doncs fer estudis d'economista o de dret. No t'ho vas plantejar? Tornaria a preguntar i explicar l'experiència que jo vaig tenir de fer les matemàtiques i l'anglès a fora de la classe. Què vols dir, que allò et va marcar massa? No és que me marqués massa. Ara imagina't que amb la EGB que jo vaig fer, amb totes les assignatures que jo feia, i fent l'anglès i les matemàtiques a fora de la classe, si jo hagués seguit a la universitat, com ho ha fet el Pablo Pineda, potser m'hagués tornat a passar el mateix. Que t'haguessin separat, vols dir, o que t'haguessin dit que no podies continuar amb la resta de la classe? Exacte. Ja. I jo, per no caure un altre cop... No volies passar per això. No volia tornar a passar per això. Però no li vull treure el mèrit al Pablo Pineda, perquè ell sí que ha sigut capaç d'arribar a fer. Ja. Hi ha moltes qüestions que surten de manera oberta, natural, en el llibre que ha escrit l'Andy. Per exemple, hi ha un moment que dius, amb la modèstia a part, jo sé que tinc seguidors i competidors. Explica'm això. A veure, al llarg de la meva vida i de totes les conferències que jo he arribat a fer i perquè jo ho he acceptat i perquè jo així ho he fet, el fet de que tinguis seguidors i detractors precisament és perquè quan una persona es proposa a fer alguna cosa per ajudar la Fundació, jo sempre un dia li vaig dir a la meva germana, la Cati, que jo estava obert per ajudar la Fundació a fer el que fes falta, no? I el fet de que jo estigui aquí
sóc conscient que ho faig per ajudar la Fundació, ara que malauradament la nostra mare ja no hi és, que ella va ser una de les impulsores d'aquesta Fundació. Ara més que mai aquesta Fundació necessita una ajuda i precisament per això, quan parlàvem de les coses dels anys 70 i 80, que tot estava per començar, la nostra mare encara vivia i ella va ser la que va impulsar això fins avui. Ara que no hi és, doncs jo vaig dir-li a la Cati que jo estava disposat a fer el que calgués per ajudar la Fundació. I per això, per exemple, els beneficis del llibre són tots per la Fundació. Precisament per això, haver fet aquestes memòries i que l'editora sigui la Fundació, tots els beneficis d'aquest llibre van cap a la Fundació. T'has plantejat mai dedicar-te a la política? Moltes vegades, amb tots els discursos que jo he arribat a fer... Per això ho dic. I amb les entrevistes com la que tu m'estàs fent avui... Per això ho dic. I de conferències i això, sóc conscient que jo això ho he après del meu pare, evidentment, perquè ell sí que era polític i ell sí que s'hi dedicava, era el conseller d'Economia d'aquells moments. Sí. Sóc conscient que jo el vaig arribar a acompanyar a tots els actes de Convergència en aquella època. Sí que és veritat que el vaig acompanyar, però dedicar-m'hi com ho va fer el meu pare, no. No. Per què? Precisament perquè jo encara segueixo pensant que va ser la causa de la seva mort. La política. La política. Precisament perquè jo a mi em consta, i així m'ho va dir la meva mare, molt abans de morir, em va dir que la política va ser la causa de la mort del meu pare. Perquè plantejar-me ser polític i tenir família és incompatible, per una raó molt clara. El meu pare, quan era polític i encara vivia, no podia estar mai per la família. I sempre que anava cap a Santa Cristina per estar amb tots nosaltres, i havia quedat amb el xòfer per tornar cap a Madrid, per tornar al Congrés i això, no? I llavors aquí ho explico molt bé a les memòries, no? Yeah. Quan dic que, vaja, quin disgust més gros em va donar el meu pare, que així que havíem arribat a Santa Cristina, ja tenia plantejada la tarda que tenia que tornar, no? I llavors jo li vaig arribar a dir, com pot ser que tu siguis el meu pare, que vinguis aquí a Santa Cristina només per dinar, i a la tarda te'n vulguis tornar a marxar. Aquest és el teu concepte de família. I, clar, la veritat és que el meu pare es va quedar allò que se'n diu tocat. I, bueno, tocat, sí, però va dir que, bueno, que ell era que això de la seva vida. Era la seva obligació, no? Era la seva obligació i... Ara ho entens? Ara ho entens, ara que ets un adult fet i dret? Saps per què ho entenc? Sí. Perquè jo també treballo. Clar. I si és el que significa tenir feina. Clar. I ara tu algunes estones aniries amb la teva dona de passeig, o aniríeu al cine o el que fos, i has de treballar, i ella també, perquè ella també treballa, no? Però malauradament, jo tinc, tant la Eva com jo, tenim la sort de que les nostres feines són de dilluns. Sí, tenen un horari. Tenen un horari que és de dilluns a divendres. Tu al cap de setmana no has d'agafar avions per anar a Madrid. No tinc d'agafar avions per anar a Madrid els caps de setmana. Ja en canvi, el meu pare sí que s'agafava de dilluns a diumenge. Uh-huh. Escolta, ara que em parles dels teus pares, la teva mare va morir fa 3 setmanes, vull dir que tot plegat és molt recent. No sé, què me'n vols dir? O potser t'emocionaràs massa i millor que ho deixem estar. No, perquè justament hi ha un apartat d'aquestes memòries que al principi deia que estava dedicat al meu pare, perquè en el moment que jo vaig escriure aquestes memòries... La teva mare vivia. La meva mare vivia, vale? Per tant, sí que sóc conscient que estava dedicat al meu pare, a aquestes memòries.
només era que estava dedicat al meu pare, perquè en el moment que jo vaig escriure aquest llibre la meva mare vivia, però malauradament la meva mare també es va morir, per tant aquest llibre no només li dedico al meu pare, sinó també parlo de pares en general. I ja s'entén perfectament què vol dir pare i mare. Quina és la frase o que tu recordes més de la teva mare que et deia tu? No, hi ha dos. Una, quan jo li vaig plantejar fer la vida independent, em va dir: suposo que te'n recordaràs d'aixecar-te aviat per anar a la feina. I jo li vaig poder demostrar que sí que podia confiar en mi. Què passa, que t'agrada dormir al matí o què? No és que m'agradés dormir-me, però era una... És, diguéssim... La que fossis responsable, que cada dia tenies l'obligació d'anar a treballar. No, tampoc no és això. Tampoc no és això. És el que jo li diria la por que tenen els pares. Ja. Quan un fill i una filla, quan un fill i una filla amb síndrome de Down els hi plantegen als pares que vol fer la vida independent... Tenen por. Tenen por els pares, no? Llavors, què és el que jo transmeto també en aquestes memòries? Que aquesta por dels pares es transformi en confiança. I així és com va morir la meva mare, confiant en mi. Precisament perquè li vaig poder demostrar que jo sol me podia apanyar-me, perquè la meva mare, si estigués aquí, em faria recordar com em vaig apanyar-me jo solet quan vaig tenir les goteres que vaig tenir a casa meva. Vas tenir? Sí. Vaig tenir gotera. I ho vas arreglar tu sol? Ho vaig arreglar jo solet, trucant en el lampista perquè vingués a arreglar-ho, i després perquè em vaig deixar les claus a casa, vale? I un cop em vaig deixar les claus a casa i allò de les gotenes, i vaig trucar perquè me vinguessin a obrir la porta, i això. Sí. A través de la persona de suport de la vida independent, al veure que ho havia fet jo sol, vaig trucar a la meva mare i li vaig dir: m'ha passat això, m'he deixat les claus a casa, però tranquil·la, que jo m'he sabut apanyar-me molt bé amb això d'aquesta persona que ha vingut a obrir-me la porta. El serraller, sí, sí. I després amb les goteres. Bueno, la meva mare va dir... Aquella por que jo tenia... S'ha acabat. Ja s'ha acabat. Val. Em deies dues coses, això i una altra cosa que recordes de la teva mare, de frase. I la frase que ella sempre deia, això ja era quan ja s'estava morint, pobreta, que en pau descansi, va dir: si la cosa no acabés bé, no ploreu la meva mort, celebreu la meva vida. El dia que vas presentar el llibre, el marit de la teva mare, l'Owen Lewis, quan va acabar va venir a fer una abraçada tremenda i el vaig veure molt emocionat, eh? És que ha sigut un cop molt dur per tota la família. Claro, és que tu t'arribes a imaginar el que va ser per mi veure les imatges de com va morir el meu pare, i mai m'havia arribat a imaginar que més tard o més aviat també seria la mare, no? I això em fa recordar, Antoni, una altra frase meva. Quan jo vaig començar a viure independent, jo vaig treure una frase molt bona. I la vull recordar, si m'ho permets. I vaig dir... I amb això també li vaig dir a la mare, i va estar d'acord amb mi. Jo li vaig dir: mare, jo em vull independitzar per una raó molt clara. Em vull independitzar perquè jo soc conscient que més tard o més aviat em quedaré sense pare. I aquest pronòstic, Antoni, puc dir que és una realitat. Sí, és complert, no? Escolta, tu en el llibre reconeixes que has tingut més sort que els altres, que has tingut més bona educació? Sí. Reconec que això és així. Sí. Però aquí, lamentablement, em fa recordar una entrevista que vaig fer amb la Sílvia Coppolo. Ara no me'n recordo si va ser a quina ràdio era.
però ho fet aquesta entrevista amb la Sílvia Coppulo i em va plantejar aquesta mateixa pregunta. I quan vaig acabar de fer aquella resposta, va sortir una senyora que jo no coneixia de res, en Toni, i va dir, és que l'Andy ha rebut molt bona educació perquè els seus pares l'han posat a les millors escoles de Barcelona perquè els seus pares tenien molts diners. Vull deixar molt clar que això no és així. Els meus pares, per poder fer que jo arribés fins on jo he arribat, ells també van tenir que lluitar molt. Perquè tu saps el que és passar per dues guerres mundials a Europa i una guerra civil aquí a Espanya, que precisament per aquest motiu es van tenir que separar i la família Trueta, la cuna, va estar exiliada a Anglaterra. Tu saps el que és patir això? És que jo vull deixar-ho molt clar, perquè tothom es pensa que els meus pares això ho tenien molt fàcil, quan no és veritat. Ho van tenir que lluitar i van tenir que sudar molt. El llibre l'has escrit d'una tirada o anaves escrivint en llibretes o com ho feies? No, jo buscava forats per poder-ho fer. A veure, sóc conscient que... Sóc conscient que tinc una agenda de ministre, jo ho tinc que dir-ho així, no és que sigui ministre, però és una manera molt així... Sí, divertida, de dir-ho. Divertida sí, i sí, això, sí. Però no és que sigui ministre perquè no vull ni fer-ho, però quan jo tinc això de l'agenda de ministres és perquè tinc moltes coses a fer, activitats, com l'Èxit 21, com l'Assemblea, l'Èxit 21, l'Assemblea, classes d'anglès, cada 15 dies vaig al psicòleg, la piscina... Sóc conscient que tinc moltes coses a fer, no? Però quan jo vaig escriure aquestes memòries, jo buscava forats per fer-ho. Forats em refereixo... Sí, estones. Estones, que no tenia res a fer, és a dir, em posaré a escriure, però a mà. Diguéssim, amb 30 llibretes, amb boli i la mà. O sigui, no és un llibre dictat. Tu l'has escrit materialment, amb del teu puny i lletra. Aquí és quan jo reivindico que aquest llibre... L'has escrit tu. L'he escrit jo. L'has escrit segur. Bueno, deuen haver corregit una miqueta, no? Bueno, això va ser la part última, quan ja vaig acabar d'escriure amb el... Però vaja, està escrit per tu. Quan jo vaig acabar d'escriure-ho amb el bolígraf. Amb el bolígraf i la llibreta, després ho vaig passar a la Fundació, a la Cati, en el meu nebot a l'Edgar, que em va acabar d'ajudar d'imprimir tot això que està aquí, imprimir-ho a l'ordinador. Llavors aquí sí que li dec les gràcies a l'Edgar i al seu germà que em van ajudar a transcriure-ho a l'ordinador. Per tant, aquí les felicitacions no haurien de ser per mi pel sol fet de ser l'autor, sinó també a les persones que m'han fet possible que aquestes memòries hagin sigut possibles. De fet, és claríssim que estem, quan llegim el llibre, és claríssim que estem sentint la veu de l'Andy, perquè té el mateix estil oral que acaben de sentir, no? És a dir, és un llibre molt clar, és el llibre d'un adult sense els filtres que a vegades posem per explicar les coses, és un llibre molt, molt directe, sense concessions, sobre totes les coses, sobre el seu pensament, sobre com veu la vida. Bueno, Andy, doncs moltes felicitats. Moltes gràcies. Pel llibre. I a tu per convidar-me. Un plaer. Gràcies per haver-nos seguit. Si volen deixar-nos algun comentari sobre l'entrevista que acaben de sentir, serà benvingut. Fins una pròxima ocasió.